meu moment preferit de Festa Major, sense cap mena de dubte, és el moment de la traca del dia 15. Allà comença tot. I són 7 dies d'autèntica feinada i d'autèntica bogeria i, sobretot, de gaudir-ho molt. El meu moment preferit de la Festa Major de Gràcia és el dia abans dels premis, quan tots els carrers tenen les mateixes possibilitats i els veïns ens diuen aquest any sí que sereu els primers. El meu moment preferit de la Festa Major, doncs mireu, aquell moment en què les criatures la descobreixen. Aquells records que guardo de quan era petita i que han marcat també la meva estimació per la Festa Major de Gràcia. La nit del guarniment, la de 14 al 15 d'agost, que és quan tot el que tens al cap, tot l'any treballant, tens unes idees, les pots posar al carrer i surten com tu havies pensat, com tu volies, no? I a vegades no. El dia que guarneixes és una feinada, és superintens, és cansat, és moltes coses, però després el recordes sempre. Aquelles hores passades amb molta gent, gent que s'adorm, gent que et ve a portar el cafè a les 6 de la matinada. És aquella nit que estàs dormint, que estàs cansat i menges amb els 4 amics del carrer 4 cosetes i un i una beguda. Aquests moments són molt macos i per recordar tota la vida. El moment preferit de la Festa Major és quan tirem la traca del dia 15, perquè a més després ens espera una coca de forner i un gotet de barreja. Llavors ja tenim la festa engegada. El moment preferit, o el que he vist jo amb més emoció de tota Festa Major, és la baixada del Pilar Caminat. És aquell moment que estem assajant a plaça de la Vila i tot es para perquè ha de baixar el Pilar Caminat i hi ha gent que ja està sopant, ja està al terra, i hi ha gent que està fent les proves de so dalt de l'escenari. Quan s'ajunta tot, aquell moment que es para tot i baixa el Pilar Caminat, així assajant, aquest moment m'encanta. La traca inicial de tota la festa, de la culminació de la festa, de la setmana final. El moment preferit, el dia del guarniment. El momento de la noche de los conciertos. Un dels meus moments preferits de tota Festa Major de Gràcia era quan ens assèiem i dèiem vinga va, hem de començar a pensar en la de l'any vinent. I ara què fem? El primer matí, just després d'haver estat tota la nit acabant el guarnit a la plaça, que encara hi ha una tranquil·litat, que molta gent no s'ha despertat i que vas passejant pels carrers mirant tots els guarnits de totes les places i tots els carrers. És que no sabria dir perquè hi ha molts moments. M'agrada la traca, m'agrada passejar pels carrers, m'agrada el moment en què el carrer per fi ja ha quedat amb tot el guarniment. Per tant, és que no sabria dir, hi ha molts moments. Hi ha diversos. L'especial és com fem el sopar de germanor de tots els veïns i socis. Allà veus les iaies totes ben vestides, tothom arregladet, després de tants dies d'estar tirats i plens de pintura. És el moment que estem descansant i estem gaudint de la festa amb un bon espectacle que tenim i fent germanor. Sobretot el dia 15 a les 8 del matí quan llancem la traca i veure com ha quedat tot allà a la plaça, xulo. La gent que va arribant i veu com ha quedat, et porten l'esmorzar. El meu moment preferit a la Festa Major és quan després d'uns dies amb molts nervis acabes la diada i et sents orgullós de tota la feina. El meu moment preferit de la Festa Major és sobretot el sopar veïnal que fem amb els veïns. El meu moment preferit de Festa Major n'hauré de dir dos. Un és el moment en què tirem la traca d'inici després d'una nit de molta feina, és un moment molt emocionant, i en segon lloc la nit del concert de Pastorets Rock, que cada any és una passada. Un és el 15 al matí, perquè és quan comença la Festa Major, surten totes les coses de cultura, i el segon és la diada de Festa Major perquè és realment el que anem a fer, que són castells. The night before the festa begins is the best. There is a crazy amount of work to get everything in place. The morning of the first day of the festa, everyone's work has turned into something absolutely magical. El moment que m'agrada més de la festa és a l'inici. En aquell moment que sempre, quan anava cap al punt de trobada de les matinades de Foc dels Diables, amb el meu timbal travessava la vila i anava trobant a tots els carrers que estaven finalitzant el guarnit i molts d'ells tiraven la traca i s'abraçaven per celebrar que havien acabat el guarnit. Pot ser qualsevol moment, sobretot aquells moments que hi ha una certa pau dintre de l'alegria, la música, l'enrenou i que estàs veient que tot va bé. El dia 14.
allò que el dia 15 a les 8 del matí això ha d'estar acabat. El dia 15 d'agost a les 8 del matí s'ha de fer la traca. Pues justament al moment que es decideix això està acabat, ja no podem fer més, fer l'última passejada pel carrer, mirant com queda i reflexionant d'allò que havíem pensat el dia que ens va pensar el tema, de lo que teníem al cap i de lo que ha sortit. Això també és molt maco perquè se sembla una mica a vegades. Quan has acabat de fer-lo tot el dia 15 al matí, mentre la gent està ja preparant-se per anar a matinades i així, i tu, cansada com una burra, passeges pel Guarnit i veus que està més o menys tot allà on volies que estigués i com si t'emocionessis al veure-ho allà. El meu moment preferit a la Festa Major de Gràcia és l'entrega de premis als carrers i places engalanades. Emoció fins al final, molta rivalitat, suar la samarreta, i ho dic en sentit literal i en sentit figurat. El 15 al matí, a l'hora quan hem acabat i tirem la traca, menjar xurros i xocolata de la iaia. El moment preferit de la Festa Major de Gràcia és la traca inicial del 15 d'agost per la matí. La traca d'inici de Festa Major és com que dona el tret de sortida. Sí, després de tirar la traca i passejar-te pel teu Guarnit, que has anat veient a trossos i veure el culminat. Això és un moment molt bonic. La descoberta de les decoracions i fer la ruta com un ritual per tots els carrers de Gràcia. Sortir amb la Neus i companyia a mirar els carrers de Gràcia per veure quin treball han fet els altres grups. El meu moment preferit de Festa Major és el 14 a la nit, perquè és el meu aniversari, però també perquè és el principi de tot, no? I llavors estàs allà a la plaça, que has acabat d'assajar, i estàs preparant el Guarnit i és com, ja ha arribat, no? Per mi, el millor de la Festa de Gràcia és tot, sobretot la preparació. I després perquè m'ho passo molt bé amb els dies que dura. I m'agrada tot, inclús no em molesta el soroll. Què us he de dir?